La dona que planxa davant del bol de roses té un aire absent, llunyà. Sembla descansar d'una llarga fatiga, les mans com desistint. No mira cap enfora, al blau del mar, ni al barco indiferent que passa navegant, sinó a un punt imprecís fora del nostre camp visual. Tot és melancolia, absència, en l'expressió d'un cor rotund, en la llum d'una tarda d'estiu, reflectida en el groc del vestit, tan breu. Però des d'aquí podem sentir ja el suau alè del vent que aviat s'haurà d'endur, premonitori, pètals i fulles, la memòria del sol i de les aigües, perquè tot és oblit, distància, trànsit.